Benvinguts a Sabors del Llamp, el programa amb més productes de proximitat. Cada setmana visitarem tres municipis de la comarca per conèixer la seva gent i el seu menjar. Avui ens acompanyaran el carnisser Albert de Capafonts, l'hereu al tro Fèlix de Prades i el novell aprenent Jaume de l'Albiol. Aquesta setmana tenim una d'aquestes cuines d'àvia que ens deixaran tips. Avui podrem olorar el tradicional mandongo en una cuina de família Capafonts. Pescarem llamàntol a la balsa congelada de Prades i cuidarem i macerarem el porc senglar a l'Albiol. No oloreu res? Doncs si ho feu, aneu a tancar el foc, que comença Sabors del Llamp. Comencem a Capafonts, un d'aquells pobles on necessites d'unes bones cames per recórrer-ho tot. Per això mateix, aquest home crec que serà ideal per portar-me en braç i no haver de caminar massa. Espero que abans d'agafar-me amagui el ganivet. Com es diu? Albert Balanyà Besora. I la seva edat? 66. I de què treballa? Professió ara de jubilat. Des de quan viu aquí? Des de que hi vaig néixer. Ostres! I la cuina? Nivell de cunyer, ara una mica baix. En pic, quan se vam casar, cunyava, ara no. Si t'haguessin pillat fa uns anys, i de menjar què t'agrada? Me sap greu dir-ho, però a mi és el tocino. A on ens has portat? Doncs mira, ara estem a la plaça de l'Església, que és la Santa Maria d'aquí de Capafonts. El seu sant és el 15 d'agost i després també hi ha el patró, que és Sant Abdoni Sant Senent, que és el 30 de juliol. Hi havia un capellà que es volia prendre les campanes i no se la van portar. I aquesta campana, que la podrem veure allà a l'Ajuntament, que la tenen allí, a la sala. Segur que aquest enviat de Déu el que buscava era un timbre per casa seva. A on hem arribat? Doncs mira, ara estem aquí al cementiri vell, i es va compartir amb un parc infantil, vull dir, una zona d'esbarjo. De fet, inclús un any s'hi va fer la festa major aquí. S'hi va ballar i hi havia l'embalat aquí, l'escenari aquí es ballava aquí, un dels anys. I després doncs, ja es va decidir posar-hi columpis i ja, doncs, ja és el parc infantil. M'acabo d'imaginar els nens jugant a futbol amb una calavera. Fa uns 50 anys o així, es va posar l'aigua del poble, perquè l'aigua només venia per una font natural, que era d'aquí dalt, i arribava a la plaça. I llavors, després, se va fer la canalització d'una altra font, que és allà on neix el riu Brugent, i llavors l'aigua aquesta arribava aquí baix amb un dipòsit pel seu... d'això és natural. El que passa que per la part alta del poble, llavors no arribava, i van haver de fer aquest dipòsit d'aquí, que per aixecar l'aigua d'aquell, perquè arribés a les d'aquí. No, si amb aquest dipòsit de set segur que no ho passàveu. Ara s'ensenyaré el que era el forn de pa. El forn de pa es va tancar l'any 85. El pa es posava dins el forn amb aquestes pales, que era... primer es posava foc, clar, que estigués calent, i llavors s'escombrava doncs, i s'hi posava el pa. I llavors el treien i ja està, a vendre'l. O a menjar-se'l. Ens dirigim a Prades per solucionar la disputa pel tro de fusta entre els diferents hereus del tro. De Prades el que més m'agrada és la sensació de llibertat que tens durant pràcticament tot l'any. O sigui, sortir de casa i trobar-te o els quatre de sempre o no trobar-te ningú segons el dia que hi hagi. Nom reial? Fèlix Armengol. Edat? 38 anys. A què es dedica, majestat? Soc guia enoturístic. Faig visites, dirigeixo tastos en un celler de la Déu Montsana, a propet d'aquí. Per què vols regnar Prades? Vaig tenir la sort de que la meva quinta, doncs, aquí al poble havia nascut gent i em vaig fer més amb la gent del poble que m'estiuejant. O sigui, em vaig anar enamorant del poble i enamorant de la seva gent. Com és la cuina monàrquica? Considero un cuiner de necessitat, de supervivència. Hem de tenir en compte que visc sol i si no cuino, no menjo. Així que... Què t'agrada menjar? Els fideus rossos són la meva debilitat. Aquí a Prades, les fonts acostumen a brollar contínuament. Molta gent s'asseuen al voltant de les fonts senzillament a escoltar-les. O sigui, hi ha una processó de gent contínua segons quines hores i segons quins dies, de gent que carreguen garrafes, ho emporten cap a casa seva, o gent del poble que la fa servir doncs, pel seu dia a dia. Les canelles d'aquesta font, si vens amb una brúixola,
estan perfectament orientades a l'oest, a l'est, al nord i al sud. I la patata de Prades la cultivem a una altura de pràcticament 1.000 metres, no ens n'oblidem. En un clima fresc, en un clima sec, amb una terra que la pròpia pedra vermella també li aporta uns certs nutrients i, per tant, uns certs matisos. El nivell de textura és una patata que li costa molt desfer-se, li costa molt embadreir-se. Queda sòlida, amb una textura agradable. Aquesta plaça, com molts altres indrets de Prades, és la plaça de mossèn Josep Benet. Pel comú dels mortals, però pels pradencs respon a un altre nom, i és el de plaça dels morts. O, per exemple, una altra plaça que hi ha dintre el poble, que és la plaça de la Pau, que tothom la coneix com la placeta de l'ou perquè té forma allò elíptica. De moment no canvia i espero que no canviï, perquè és una de les coses boniques d'aquests pobles, d'acord? Ep! Devia ser un altre competidor pel tro. Ja han pillat trumfos. Ens dirigim a l'Albiol per entendre com un home es pot enamorar d'un poble. Si no hi heu estat, és difícil que entengueu que és molt important. És importantíssim. Un cop vius aquí, aquest entorn, aquest paisatge, aquest aire, tot el que té, acaba sent part de tu. Nom? Jaume. Edat? 50-12. Professió? Informàtic. Què t'agrada de l'Albiol? Vaig vindre a viure aquí fa 8 o 10 anys i ojalà ho hagués fet abans. Nivell de cuina? Segons jo, bo. Segons la gent que em coneix, molt bo. Com et defineixes? Extrovertit i que li agrada envoltar-se de la gent i això. Quin és el teu aliment preferit? Aliment preferit? Els arrossos, per exemple. Passegem amb el Jaume i l'home amb més saviesa del poble per veure una classe magistral de cultura de l'Albiol. Dues construccions diferents i es veu molt clar a mi. Que ho notes? Prou que ho notes, perquè jo he set de l'ofici d'això. D'on treien la pedra d'aquí? Aquesta pedra, aquí dalt, ja ha sortit. I aquí hi ha una pedrera que no la sap ningú. I no és el castell sol, perquè el poble, totes les cases estan fetes de pedra. Aquestes pedres no han caigut del cel. També hi havia un pou de gel. Omplíem d'aigua, desgelava, i llavors a l'estiu, bueno, l'estiu, allà per allà, a l'abril o així, es veu que començaven a treure... A distribuir gel, sí, fins que van arribar les neveres. Sí, i donaven feina a molta gent. Maleïdes neveres. Estem al rentador del poble, amb un dels dos que hi havia, no és així? Que, ara li explicava el senyor Jaume. I jo la meva de tota la vida era ser paleta. I quan aquí que treballava aquí que rentadors i feia jo de manobre i dos paletes, que per cert, ja un és mort, una fa gaire que es va morir, i l'altre està també, ja són molt grans. Jo tenia entre 12 i 13 anys, ho volien enrejolar. I jo vaig dir que jo no havia vist mai cap rentadors que estessin enrejolats. Perquè la rejola tampoc no era bo, perquè la roba es relliscava i marxaven i encara no serveix. I darrere la roba anaves tu. Ara entenc per què volia ser paleta de petit. Tornem a Capafonts, a la carnisseria de l'Albert, per preparar el mandongo. Ara estem aquí a la terrassa i estarem preparant el plat que es fa al mandongo. Posem sal. Important la sal, però encara més la carn. I el fet de el ronyó aquí. I el fet de l'altre. Sí, sí. Així, així, a dues bandes, que acabarem abans. Això és un plat típic i s'ha recuperat i ara cada any es torna a fer, no? Sí, el segon diumenge de febrer. El segon diumenge de febrer. Això es diu, ara es diu el mandongo, però el mandongo, antigament, que no hi havia llum, jo ja tenia 15 anys quan es va posar la llum al poble, a les cases s'engreixava un tocino i es matava el que en tenien dos, un abans de Nadal i un passat, i el que només en podien engreixar un, doncs un abans de Nadal.
i el tall del tocino es fregia així i es posava amb oli amb unes gerretes i es conservava i era el tall que teníem durant tot l'any. Per exemple, a mi una amiga em deia, demà baixaràs i anirem a la Llodriga. I li deia, no, jo no puc, que demà vaig de mandongo. Anar de mandongo era anar a la festa, bueno, la festa, tot el dia a preparar la matança que feien i a preparar-ho tot. Aquí hi ha carn de porc, que hi ha cansalada, hi ha magre, i això és el fetge i el ronyó. Aquest quasi que pot fer una miqueta i ja estarà. Aquest costa una miqueta més. El fetge i el ronyó ja està, posa oli aquí per cobrar els seus ous. Fregits amb aquell xuliet, no té preu. Jo ara quasi... Ai, m'ha saltat un. Jo ara quasi que agafaria allò... Ara això barreja-ho aquí. Tira'm això aquí. O si no, sí, deixau sí. La pell, eh? No, no, ja ho pots posar aquí, que es barreja. Té que crema. No hi tires tot l'oli, tira'n una miqueta en aquest, que no n'hi ha. El que ja no n'hi ha. Se posa una cullerada de tall i una cullerada de fesols. I llavors això se serveix. Bueno, era molt bonic, perquè es reunia tota la família, sí. Perquè això més se podia fer una vegada a l'any. Ara, com que ell mata cada setmana, si li encomanes, ho pots fer cada setmana. Tu guarda i ho fas. Però abans només se matava una vegada a l'any, el tocino. Bueno, això està llest. Ara, si ho volem tastar, doncs ara es posava una cullerada de tall. Al tanto no en poseu massa, que avui són molts, eh? I aquest és el plat. Espereu-vos una estoneta, que a Prades, el cuiner reial, ja està a punt. Bones, què es pot? Hola, Fèlix. Què passa, Pep? Fem un plataret que hem de menjar tu i jo. I never thought I'd miss you half as much as I do. Farem una cassoleta de llamàntol amb productes de Prades. La patata de Prades, la ceba pebrot de l'hort... El llamàntol de Prades. Fèlix, no te n'enriguis del llamàntol, que de llamàntols no en tenim a Prades. Començarem calentant l'oli i marcarem els llamàntols. Posem uns llamàntols per marcar-los i encara els esbarem un cop estiguin marcats. Traurem els llamàntols ja marcats, i el mateix oli hi posarem les verduretes, la ceba, el pebrot verd i el pebrot vermell. I un ingredient, que no he pensat a dir-ho, són les bajoquetes de Prades. Hi posem un punt de sal a les verduretes. A banda d'això tenim un sofregit de ceba i tomaca, que també li tirarem. El que m'he fixat, Pep, és que el sofregit també portarà una miqueta de l'essència del llamàntol, ja que l'hem marcat amb el mateix oli. Està marcat amb el mateix oli, sí. Això seria el truquet, eh? Una part molt important, romesco, per fer la cassoleta, de llamàntol. Posem-ho romesco i una miqueta d'enyora, que ja la tenim trigada i a punt. Però el romesco no porta enyora, ja. Sí, però per aquest plat, com que el porta aigua, afegir-lo caldo, no aigua, caldo. Caldo. Es necessita una mica més de potència. I ara afegirem el producte principal, les patates. El romesco també, a part d'enyora, porta tomaca escalivada, all escalivat, pa, una mica de pa, una mica de vinagre, un punt de vinagre, i sal. Tirem les patates. Té la característica de que aguanta molt més la cocció. No es desfà. Un cop posades les patates, tirem el fumet, aproximadament un litre i mig, si fes falta afegiríem, però aproximadament un litre i mig. I que vagi bullint per fer la patata. Molt bé, fent xup-xup. Ara esperarem 25 minuts i quan estigui la patata afegirem els llamàntols, bueno, ja ho anirem fent. Això, sense pressa. El suquet ja va reduint, ja quasi que ha agafat el punt que volíem, i ara, dintre de pocs minuts,
i ara hi afegirem els llamàntols que anirem collent amb la patata. Fèlix, vine un moment. Olora, quina oloreta més bona. Què tal? Mare de santa, quan li quedem això? Això ara queden 5 minuts. Com que queden 5 minuts, ja podem posar el llamàntol que el teníem marcat. Vinga, no perdis temps, perquè això fot una olor tremenda. Perquè es vagi confitant. I ha reduït bastant el caldo. I ha agafat la substància que tenia que agafar la patata. I ara deixarem 5 minutets més i a emplatar. Mentre això s'acaba de fer, tornem a l'Albiol, que el porc senglar ja ha arribat al pou de gel. Acabem d'arribar al restaurant l'Albiol. Olor a menjar. Ah, qui ets tu? Ardilla. Aquí tenim a la Maria, una gran cuinera, que fa moltes coses i molt bé. Identifica't, foraster. Avui ens prepararà una... L'olor cada cop és més intensa. Qui estarà amb la Maria? Humà, entra i informa. Una mica de jabalí. Porc senglar, sí. Porc senglar. Maleïts cartells amb gossos tatxats. Una mica la gràcia del porc senglar és que la peça sigui jove, vull dir que l'animal sigui jove, com veieu, la cara es veu molt rosada i molt tendra. I aquest marinat ho farem amb vi negre, i amb espècies. Jo fico canyella en rama, estrelles d'anís, ginebrons, clau d'olor, pebre negre i llorer. I després ficarem els cítrics. Fiquem aquí la carn, fiquem el vi negre. Emborratxem el porc senglar. Ara fiquem uns quants ginebrons, pebre negre en gra, 3 o 4 claus d'olor, la canyella, anís estrellat, ja n'hi ha prou. Pell de llimona, però només la part groga, perquè si fiquem blanca donarà un gust amarg. Pell de taronja, també, i ara ficarem el suc de mitja taronja. No ficarem sal, perquè si fiquem la sal ara, la ficarem després. Si fiquem la sal ara, el que farà és posar la carn dura. I això ho deixarem a la nevera, i jo el deixo 48 hores, però en 24 hores ja n'hi ha prou. Molt bé, Maria, sembla que tot això ja ho tenim marinat. Ja ho tenim en marxa. Ja ha passat el procés i ara continuarem. Bueno, ara el que farem és treure les herbes, les espècies. Per senglar ho hem de treure del marinat, que després l'utilitzarem per lligar la salsa. La canyella ho deixarem aquí dintre perquè dona molt bon gust. I ara el que farem és que la anirem passant per farina, una mica, no massa tampoc, per farina, i l'anirem sofregint amb una cassola. Ha de quedar ben sacsejada per fora i després per dintre quedarà... I aquest procés és important, perquè si no ho fem així la carn queda com bullida i després no quedaria bona. Maria, puc agafar un tros encara que sigui cru? És per un amic que no pot entrar. Per a mi la cuina és un bon producte, sí, ben cuinat, amb molt de carinyo i amb el temps suficient perquè quedi ben elaborat. Ara ja la temperatura la tenim bé. I ara doncs, ja veieu, és qüestió d'anar dourant els ouets. Senglar i fet carpaccio, ben rostit, i ho he deixat refredar. I després ho he tallat molt primet en la màquina. El que farem és ficar el marinat. Això d'estar ara coent a foc molt lent, una hora, com a mínim. Depèn de la carn, estarà una hora o estarà... Llavors fico una mica d'aigua perquè si no faria la salsa, de moment la faria... Després això, com que s'anirà reduint, faria molt espessa. I aquí és quan ja li fico la sal. I ara simplement és això. Pensava que jo m'ho menjaria tot amb la quantitat de menjar que hi havia, però al tornar cap a Fons m'he trobat aquesta gentada. Espero que ens sobri una mica. El plat, que ens el podem emportar. Cap a Fons ja ho diu la dita, no?
Són poc, però bons. Doncs estan allà, la coneixes? Dos espanats. Ja, ja, sí. Estan allà, estan allà, és caure llarg que terra, és estan allà. Bueno, embullat és... El que ve. Despentinat. Bueno, embullat jo abans que no havia sigut embullat. També escorregut. Jo no en parlaria tant. Calent, segur que està més bo. I la llengonissa, com li diuen? És botifarra crua, la llengonissa. I la llengonissa és la llengonissa seca, l'espatec, amb gros. Jo estic veient que cada cop s'estan buidant més els plats, així que millor guardaré un per mi. Que acomiadem cap a fons, però encara ens queda un regne per salvar. Ara, Fèlix, anirem a emplatar i a tastar-ho. Reservem els dos llamàntols i ho posarem dins la cassoleta. Ara posem els dos. L'ull llamàntol. Va, Fèlix, som-hi. Servirem els dos plats i tastarem, Fèlix. I veuràs que val la pena fer una cassoleta de llamàntol, perquè la patata de Prader li dona un gust especial, I bé, aquest suquet, tal com estic jo ara veient-lo, podia ser una mica més, si volíem, caldós, perquè pel Quebec s'ha begut molt el caldo. Això vol dir que ja podem començar a menjar. Una mica molest, però bueno, si hi arribo, la paro. Hora del menjar reial. Molt bé, doncs ànims. Si és bona, és bona. Fèlix, amunt de Prades, primer la patata, que és el bo. Sobre patata i d'aquí dalt aquesta zona. Desconec la cançó aquella de la trinca de... És evident que l'home ve de la patata. D'on ve això de trufa? Ve de... Suposo que ve de la trufa. De la trufa, d'acord. Sí. O sigui, de... per ser un sí, producte subterrani. Sí, un producte subterrani. Marxem de Prades desitjant un bon regnat a l'home de la patata. I anem cap a l'Albiol, que ja estarà prou fet el porc senglar. No té secret anar ficant aquí les porcions. I com veieu, la salsa ja està en un punt perfecte. I ara farem una mica de decoració amb el llorer i les rodanxes que hem aprofitat de la taronja que ha sobrat. Ara portarem unes forquilles i farem la cata. A veure què et sembla, com ha quedat. L'olor acompanya, la vista molt, pues només pot sortir bé. Impressionant. Aquest toc de cítric és realment molt encertat. Molt encertat. Jo espero donar enveja a tothom que ens vegi. Aquesta melositat també de la salsa també li diu bastant. Maria, de veritat que... Gràcies. Enhorabona. Gràcies. Clients que són... vull dir, que els hi agrada molt, el porc senglar. I una vegada em van trucar i van dir que... Te'n recordes d'aquells clients? Que teniu el porc senglar? Sí, en tenim. I van vindre, no havien vingut mai aquí. I aquest senyor que va explicar que anava pels molts restaurants perquè sempre busca aquest tipus de plats, va dir que insuperable, brutal, que no mai havia menjat res igual. Però realment, si no és el millor, estaria entre els dos millors. Nosaltres acomiadem el programa d'avui acabant 20 tips. Ens veiem la setmana que ve amb més sabors de llars. El plat que ens el podem emportar, de record. Com a informador turístic us dic que s'han perdut. Thank you.